Els atacs que hem fet són la resposta directa als països que... Putos gossos de merda! Algú que mati els gossos, sisplau, si no, no podrem seguir. Els atacs que hem fet són la resposta directa als països que ens han envaït els nostres territoris. Per haver matat els nostres... He dit territoris. Sí, has dit territoris. Tu a callar, Vale. No passa res, repetim. Podem canviar lo dels atacs que hem fet per els atacs que hem dut a terme? Sí, m'agrada. Sí, és més clar. Els atacs que hem dut a terme són una resposta directa als països que... Espera. Pot venir el maquillatge, per favor, si us plau? És que li brilla molt massa la cara, aquesta gent. És que fa molta calor. A mi no. Vale, prou. Aigua, sisplau. Em brillava tant la cara que si arriba a passar un avió de la gota et descobreix. Aigua, sisplau. Estàs bé? Estàs bé? Sí, jo sé que estic bé. Saps qui no està bé? Saps qui no està bé? Les tortugues marines, que se les carreguen amb tot el plàstic de merda que tiren al mar. Sí, tio, això sí que és terrorisme i no el que fem nosaltres. Exacte. Les catiusques de l'Igor són de Moscou. Les catiusques de l'Igor són de Moscou. Les catiusques de l'Igor són de Moscou. Va, som-hi? Tu no sospiris tant, Els atacs que hem dut a terme són per combatre els països que... A veure, em podeu matar aquestes senyores que no paren de fer remor, sisplau? D'acord, som-hi, ara sí, Va, sisplau, acabeu ja, és que m'estaven començant a fer mal els genolls. Els atacs que hem dut a terme són una resposta directa als països que ens han... Espera que ara passa un avió. Què t'ha de passar, no? Hòstia, correu! Però on aneu? Tornareu? Però què faig jo? Estic... Què o què?